I comencem pel missatge que volem que sentin des de les institucions de l'Estat, des de la Zarzuela fins a la Moncloa, passant per la Plaza de las Cortes, on hi ha el Tribunal Suprem, i també pel Tribunal Constitucional. L'amnistia no és ni serà la fi de res. L'amnistia és una passa necessària, imprescindible, i és la primera passa per obrir camí, perquè Catalunya ha de decidir i decidirà lliurement el seu futur com a poble en un referèndum. I això defensem als carrers, a les institucions i també a la negociació. Per tant, l'amnistia és una passa necessària però no suficient. El conflicte no és sobre l'amnistia. La repressió és una conseqüència de l'Estat sobre el conflicte. El conflicte és sobre la sobirania i el poble de Catalunya és major d'edat, té dret a decidir lliurement el seu futur i té dret a que sigui reconeguda aquesta elecció. I per tant, obrim camí cap al referèndum definitiu reconegut per la comunitat internacional per esdevenir un estat independent. Tots sabem on érem aquell dia a les 6 de la matinada. No cal dir res més. Amb moltíssima altra gent. I també som els que en els darrers anys hem anat obrint camí, desbrossant. Qui va davant i obre camí, qui aparta les bardisses, qui marca el pas perquè moltíssima gent s'hi pugui afegir, normalment és el que més ferides té, és el que més s'esgarrinxa. Però avui aquest camí que hem obert hi coincideix molta altra gent. I això és una excel·lent notícia. I per tant, de cara al futur, hem de fer-hi coincidir encara moltíssima més gent, perquè tot just ara comença una nova etapa en la que podem unir moltes més forces per avançar cap als nostres objectius. Sentiu-vos orgullosos